Sí que sí, i el primer temps mort de Pere Vàries. Doncs podem escoltar el tècnic del Noia, 13-38 pel descans, 1-1 en el marcador, Esport 3, segon partit de quarta final del play-off. Està bé, Sí, que, sobretot, no ens deixem portar per l'ambient, per crits, per si és injust, penal, una directa. Això no ho controlem nosaltres. Anem a estar per lo que podem controlar. D'acord? Sí? Vinga. Si ells juguen 3-1, pugem la defensa. I si veiem que ataquen una clanata o un bloc a aquella banda, hem d'anar a ajudar. D'acord? Però hem d'anar a ajudar, que no sigui tan clara. Si treballen 3 a baix, seguim tancant. I seguim estant agressius el que es balles darrere. En atac. Anem a estar 3-1 estàtic. Adrià, Martí, Kilian, m'és igual. Xavi, anem a oferir ja. Anem a intentar... No, per bloc normal. Anem a treballar blocs normals. Sí. Si hi ha opcions, suposo que tancaran molt. Martí, paciència, o Kilian, paciència, quan atacar, o Adrià, si ets tu, per reciclar, si no està clara, jugar. Aguantem a dintre també, alguns juguen. Bé, Joan, els primers segons d'aquest temps mort del Pere ha sigut precisament el que deia a la prèvia amb tu, no? Que hem de controlar totes aquestes emocions, no ens podem endur per aquesta targeta blava de l'Aleix Esteller, no ens podem caure en cap mena de provocació, sinó que hem d'estar per la feina, per el que sí que podem estar fent. Al primer moment ha parlat de la defensa, segur que tot això ho ha estat treballant durant la setmana perquè és el que juga el Reus, amb ajudes, i si no m'ajudes tenim clar el tema d'anar a les valles, i després amb atac, a veure el fet que ja hagi sortit el Kilian, buscarà, suposo, una miqueta més de llançament i buscarà més de joc interior. Ja temps mort, escoltarem Jordi Garcia, 2-1 per al seu equip. Esta no estábamos, pero nos ponemos en 4, ¿vale? Nos ponemos en 4, cuando se pongan, nos ponemos en 4. Pido tiempo muerto no porque estemos mal, al final es una transición, no empecemos a perder, tranquilos. O sea, nos han metido un gol y hemos remontado. Nos han metido un gol, volveremos a remontar. Paciente y jugar, no nos aceleremos, ¿vale? 3 abajo y 1 arriba y seguir buscando, para lo que hemos dicho, no os pongáis nerviosos. Si se paran, no hace falta que lo cante, el que se pone aquí levanta la mano y ya sabe lo que tiene que hacer, los demás nos acoplamos. A la primera pasamos a 1, ¿vale? Venga, va. Bé, d'entrada faran... La desfaran, no? Faran zona i la desfaran, no? Exactament, no? Ja ho has vist. I després a baix, el que deia en Pere Vàries en el seu temps mort abans, no? Que si juguen 3 a baix i 1 a dalt, doncs intentar no deixar anar a fugar-los a baix, però intentar sobretot el llançament exterior del que es quedi, que suposo que serà o el Diego Rojas o el Marc Julià. 8:53, ja ha demanat temps mort Jordi Garcia, l'escoltem. Corto, espero aquí, a ver qué encuentro, si no, repetir aquí, ¿vale? Enlazar con abajo, enlazar con este. Calma, al final son 2 accidentes, tranquilos. Seguir jugando, ¿sí? Nos falta 7-5, intentemos ahí, nos van a igualar al final, ¿vale? Vamos a tener pelota parada otra vez, tranquilos, ¿va? Hay que defender, ahora vamos, venga, va. No hem sentit les primeres paraules del Jordi, però després tot ha sigut tranquil·litat, que hi ha temps, però avui no veig el Jordi gaire convençut, el veig molt tranquil, perquè evidentment ha de donar aquesta imatge, però avui no el veig. Igual com t'he dit abans, el Pere Vàries avui, que estava a l'altre costat, que estava... No sé, els veia diferents dels partits que normalment hem vist entre ells. I temps mort demanat per Pere Vàries. Falta un atac pel Reus, escoltarem el tècnic del Noia. Anem atent. Comencem jugant, llavors hi ha un moment que pugen amb el Jordi. El Jordi se l'emporta. El Jordi se l'emporta. Quan tenim bola aquí... No, és igual. No, és senzill. Aleix. Sí, amb tot l'espai, sense l'ajuda. Tot l'espai, que aquest està obert. Si hi ha l'ajuda... Exacte, si aquest ve, segon... Però això no és tot. És que muchas veces eres tú que tienes la oportunidad. ¿Sabes el tiro o no? Torno a pintar. He invitado por si acaso. Pero vamos 3-1.
cuando sea el momento de colgar la bola, si no es clara, media vuelta y bola per fora. Aneu tocant i quan teniu bola, Adrià o el Kilian o l'Aleix us té bloquejat, hi ha tot l'espai per penetrar. No renuncieu a atacar. És que podeu penetrar. Per aquí, està porteria. Vale. Bé, Joan, a veure, el que buscava és doncs una solució pel tema de que un s'encarrega del Jordi Bargalló i això, vulguis o no, trastocava una miqueta doncs, a l'atac del Noia. A partir d'aquí, doncs, el Jordi ha agafat doncs, que el Jordi Bargalló, suposem doncs, que em portarà el Sergi Aragonès amb un racó i deixar pista lliure als altres tres. Escoltem Jordi Garcia, 5-2 per al seu equip, 15-11 pel final. Cada vegada. La primera fort, amaga i continua, vale? El Marc s'obrirà i el Joan estarà pagat al segon pal. Tinc-ho present. Les següents comenceu a passo per davant, guanyo banda, i deixo i forço l'1 contra 1, alguna vegada pugem, llavors tu te'n vas. Tot el rato igual. Vale? Va. Bé, el poc que hem sentit i el poc que... No ha parlat gairebé, no? No, ja sabem com és el Jordi, no? Que a vegades doncs, no vol donar pistes amb la gent que el mira i que el pot escoltar, però bé, que sí que hem dit que tota l'estona faran el mateix. Hi ha el Joan Salvat, evidentment al segon pal, buscar un 1 contra 1 i penjar des del segon pal. Això és el que hem interpretat, a veure si serà així, però almenys he demanat tota l'estona això. Si tens mort demanat per Jordi Garcia. A veure si el podem escoltar millor. 5-0-2, 5-3, guanya el Noia. Escolta, home. Estamos a una falta, ¿vale? Vale. ¿Qué quiero? Ahora la falta, jugar un porto bien amplio, ¿vale? Para la continuación, paso, pero va a acabar disparando este. Joan va a estar detrás de la portería. Meterle la pelota a Joan. Surts per la mateixa jugada, ¿vale? Meterle la pelota a Joan. Vale. Perdemos bola después del gol. Nos quedamos arriba, fijar a saco, sin hacer falta, ¿vale? Y cuando ahora como Joan subimos arriba. En ataque, solo quiero el movimiento de dos para separar a este de aquí, pero para que ahora jugáis este bloqueo. Vale, y cuando desbordéis, no chutéis a puerta. Chutar al segundo palo, que Joan está solo cada vez. Joan, siempre está solo, va. Bé, seguint igual, vale, fixant a dalt, i després a llançament i buscant el Joan, que ja ho has dit, no vull que xuteu a porta, vull que xuteu al segon pal. I aquesta és la festa que hi ha a les graderies de l'Ateneu Agrícola.